Anem a col·locar-lo. Directament solt. Es clava una agulla, com heu vist, davant. Mireu, esta forma és molt important saber-la col·locar, sobretot per a les xicones que tenen el talle curt. Al fer-ho tan llarg, esterilitza el talle i sempre va fer la xicona més alta. A banda, que es veu el mocador i és important que es veja el dibuix del mocador, que la gent bordant-lo, i jo concretament que em dedico a això, el que ens agrada és que es veja el dibuix, que per això es brodava, per a que es veguera el dibuix. Si el repleguem tant i el tapem, no es veu dibuix, és tonteria que agafem un mocador bordat. S'ha de veure sempre el dibuix. Ara hi ha unes modes de que no s'ha de veure només que un poquiu. Jo crec que estem tirant els diners perquè no es veu els dibuixos. El dibuix, el mocador, s'ha de veure. Mireu, com em fa un poquet de bolsa, el mateix mocador me demana que el pleguem més. Pues a llevar l'agulla i la tornarem a col·locar. Altra volta i en esta banda farem el mateix. El mateix mocador moltes voltes te manda la seva forma de col·locar-lo. Llevem l'agulleta que havíem posat abans. Mireu com ell mateixa ens mana la forma de seguir. Veieu? Lleguem una mica més en el dit i pungem. Ja ho tindríem el mocador totalment col·locat. El mateix que abans, si volem, col·locarem l'agulla d'aquest tipus, un altre tipus, o simplement una agulleta posada ahí. I ja tindríem aquest mocador col·locat.